Raza, t'he sentit parlar, t'he vist caminar, t'he vist mentre t'arrestaven per protestar pel que no és just, t'he vist suar. No oblides que ningú no ha volgut fer el teu treball. He vist com eres la criada de tothom, negra i blanca, índia. La vida no és justa, xicana, latina, hispana, però mai malson per a ningú, ni per als homes ni per a les dones. T'he vist despertar, preguntar al món què ocorre. Ja hem estat massa ocupats. No podem continuar marxant. Digueu als nostres nens que són intel·ligents. Poseu-vos en fila. Hem fet això des de temps immemorials. Hem de deixar la mentalitat de colonitzats enrere. Més enllà dels drets humans, més enllà dels plaers constitucionals, hem de pensar en casa nostra. Com no hem estat sols durant quasi 500 anys. Hem d'oblidar la por d'ésser nosaltres mateixos. No som ells. Més d'una vegada he sentit que som el gegant adormit, a l'aguait de poder alçar-se per fer encaixar els nostres somnis.